Presunto culpable. Aquesta sèrie va guanyar el Premi a millor sèrie internacional al Festival de Xangai el 2019. Ens explica la història del Jon Aristegui, un jove basc que resideix a París i que és biòleg. Treballa per uns laboratoris farmacèutics. De cop i volta ha de tornar al seu poble, d'on fa 6 anys que no hi anava, perquè mor el seu pare. A partir d'aquí, en el moment de tornar, es retroba amb els seus fantasmes. Els seus fantasmes perquè en aquell moment, fa 6 anys, va desaparèixer la seva parella i tothom creia que ell era el culpable. Això, en un poble petit, és com molt... el deixa molt tocat i marxa. Marxa cap a París a treballar amb el seu camp, el seu àmbit. La motivació pel qual tothom l'acusa és perquè eren una mena de Romeo i Julieta de la zona, del lloc, perquè són la família Ochoa i la família Aristegui estaven històricament enfrontats. Aquesta sèrie es va rodar a Mundaka, al País Basc, amb un llogarret preciós, i també a Sant Juan de Gaztelugatxe, que si recordeu, allà també es va rodar part de la sèrie Joc de Trons. Dintre dels intèrprets tenim el Miguel Ángel Muñoz, la Susi Sánchez, l'Elvira Mínguez i l'Iñaki Font, que fan els papers gairebé principals de la sèrie. Aquesta sèrie us mantindrà en tensió durant 13 capítols. Ja veureu que hi ha molts flashbacks, molts girs de guió i passareu una bona estona.